És una classe tècnica, bàsicament, on fem un calentament inicial per connectar amb el cos, sensacions, estirar una miqueta, i després la meva classe és un treball molt coreogràfic, on jo plantejo material que està prèviament muntat, i aleshores, doncs, mica en mica anem ampliant el material durant els dies, i a partir d'aquí, doncs, es van treballant les diferents petites coses que hi ha, perquè és bastant... Hi ha moltes coses a tenir en compte dintre del material proposat. Anem treballant sobre aquest material, anem puntualitzant, anem matitzant, anem polint, i quan ja veiem que hem donat bastant la volta al tema, doncs llavors canviem el material i en plantegem un de nou. Ja vaig preparant el braç, perquè si el torcen aquí després, encara que faci això... Tinc la meva versió del treball. Llavors, doncs, bàsicament és oferir unes eines de consciència corporal, emocionals, mentals, que d'alguna manera em defineixen i que pugui contribuir a la seva pròpia evolució com a intèrprets, creadors, etc. Estic molt satisfet, molt, amb el grup. Venia una mica a l'expectativa de veure què em trobaria, no en el mal sentit, sinó en el fet de que gent que fa el grau superior poden tenir recorreguts previs a el que són els estudis molt diferents. Vaig veure que tothom responia bé al que jo proposava, i no només això, sinó que és el que a mi realment m'omple molt, que és una actitud molt positiva, molt treballadora, però des del bon humor, no des de l'exigència dura, sinó des de anem a passar-ho bé però treballant. O sigui, crec que s'ha creat un ambient molt, molt positiu de treball, perquè la gent està molt oberta, molt perceptiva, i noto que hi ha una bona vibració alta.